Anem pel llibre que tenim al davant, que tindreu ara al davant. És La colònia hidràulica i altres contes. És el llibre més recent de la Sílvia i ha obtingut el Premi de Narrativa Vila de l'Ametlla de Mar de l'any passat. De què parla la colònia hidràulica? Doncs mira, d'una cosa per la qual passarem tots. Parla de la mort, és així, no? Parla de la mort, és el fil conductor, però en parla de maneres molt diverses. Jo vaig acabar pensant, clar, igual que vivim de maneres molt diverses, morim de maneres molt diverses i clar, i ella literàriament hi ha anat introduint doncs, diferents plantejaments de conte. N'hi ha més de ciència-ficció, ara anirem entrant en això. I aquest fil conductor que vas seguint et porta a històries que de vegades són tendres, algunes, les menys, no? Tenen una pinzellada. Divertides, per mi, la majoria, tot i que això de l'humor és molt particular, és molt particular, i sobretot l'humor negre encara és més particularíssim. Coses que a un li fa gràcia, l'altre pensa, què estàs dient, no? I de vegades s'atreveix amb la cosa més morbosa o més truculenta, però que com a conte et pot arribar molt, pot atrapar molt, perquè està molt ben fet, és la meva sensació, no? Per què? Perquè a mi que m'agraden les històries, però també m'agrada molt, suposo que com a molts de vosaltres, o moltes de vosaltres, que estiguin ben escrites. A mi si em dius, és que té una imaginació fabulosa, però escriu fatal, doncs ja em caurà ànima als peus. Vull que la història estigui ben escrita, a més, ben narrada, no? Que el lèxic sigui acurat, sigui precís, que les frases estiguin ben construïdes i que una part de mi gaudeixi d'allò també, no només de la història que se m'explica. Jo aquí això ho he trobat, he trobat la sorpresa en els arguments, amb alguns que quan s'acaba dius no me l'esperava aquesta, en absolut, no? I ara voldria parlar d'una cosa que no sé si les altres persones que t'han presentat n'han fet esment. Són les cites introductòries. Molt lleument, han passat molt lleument. Jo m'he divertit molt amb les cites introductòries, perquè les he trobat molt encertades. O sigui, tu llegeixes la cita introductòria i normalment la llegeixes com de passada, no? He posat una cita, que culta. He posat una cita, no? I ja està, i tires endavant amb el conte. Però és que quan t'acabes el conte, si tornes a mirar la cita, dius la cita era pel conte. La cita m'estava parlant del conte. I ho he trobat genial, perquè cada un dels contes té una cita que dius sí senyor, aquesta era la cita que li feia falta, no? En aquest sentit he de dir que són cites que s'han de llegir i tal com dius tu, s'entenen un cop has llegit el conte. O sigui, no són una frase, normalment són una frase molt breu que et diguin de què anirà el conte, no és tant això, sinó que et dona l'extracte de què serà el conte. I quan l'acabes de llegir, si tornes a l'inici, dius Una cosa que vull dir abans de fer el joc aquest és que, com qualsevol, quan llegeix un recull de contes, jo m'hi trobo també quan vaig a fer un club de lectura, que si hi ha 10 persones, cadascuna diu un conte diferent. M'ha agradat aquell, no? Doncs jo també he dit del recull els que a mi m'han arribat més, no? Sense desmereixer en absolut els altres, sinó que personalment m'han tocat, no? Un és Ens coneixem, és d'aquells contes que vaig pensar per què no l'he escrit jo aquest conte? Que m'hauria agradat molt escriure-la. Perquè és àgil i divertit, té una ironia fina, està muntat sobre una sèrie de paral·lelismes que ens duen a la sincronia final i és una sorpresa.